Bon dia a tots. Comencem a roda de premsa amb el tècnic del Futbol Club Barcelona, Xavi Hernández. Una pregunta, Marc Brau, Barça TV. Hola Xavi, què tal? Bona tarda, Marc Brau de Barça TV. Els últims tres partits heu jugat contra equips que us han vingut a buscar dalt, Betis, Villarreal, Bayern. Demà jugueu contra un Osasuna que ha encaixat pocs gols i que a més en alguns partits contra els equips de la part alta ha utilitzat defenses de 5. T'esperes un partit molt diferent en aquest sentit dels últims que heu jugat i un Osasuna que torni a ser més defensiu? Gràcies. Bé, bona tarda. Sí, demà tenim un partit complicadíssim perquè Osasuna defensa molt bé, tant en línia de 4 com en línia de 5. Sí que és veritat que contra els equips de més punts, diguéssim, o de més entitat, Llagó ha jugat en línia de 5, veurem el que fan demà, però bé, crec que hem de ser protagonistes en el joc, atacar, generar moltes ocasions. No sé si ens apretarà Nadal, però bueno, també ho treballarem bé per intentar tenir solucions també. Però creiem que és un partit complicat perquè ells defensen molt bé l'àrea, acumulen molta gent a dins de l'àrea per defensar centrades i possibles segones pilotes. Tenen un futbol més directe, tenen un equip amb molta ànima, un equip complicadíssim que encaixa molt pocs gols i per això serà complicat, però bé, ho hem entrenat i estem preparats per competir demà. Hola Xavi, Ruth Vilà, Catalunya Ràdio. Disculpa que m'aparti del tema merament esportiu, però crec que és prou important com per fer-te aquesta pregunta. Avui el diari Ara publica una informació on més de 60 víctimes de l'Escola Barcelona expliquen que l'Albert Benages, que va treballar molts anys al club i amb qui tu has coincidit al futbol base, doncs va practicar vexacions i abusos sexuals. Et sorprèn? Aquí hi va haver alguna cosa que tu sàpigues al Barça? No, bé, és un tema molt delicat, molt complicat, evidentment, no? I avui ho hem parlat amb l'estaf perquè ens estimem molt l'Albert Benages i ens ha sorprès molt, la veritat. Nosaltres hem tingut un tracte sempre excel·lent amb ell, ha sigut una persona que ens ha deixat un llegat molt, molt bo i ens ha sorprès, però al final és la justícia el que ha de dictar sentència i que faci el seu procés, però evidentment aquí no tinc cap notícia de que hagi fet algun episodi d'aquest tipus. No vol dir que no n'hagi fet, però jo he viscut molts anys amb ell, inclús en certs moments va ser el meu entrenador i en cap moment, vamos, ni una sospita de que pogués passar tot això. La veritat que estic molt sorprès i molt afectat a la vegada perquè no m'ho esperava. Que la justícia faci el seu procés, no puc dir res més. Bon dia, Xavi. Laia Coll de RAC1. Amb totes les baixes que hi ha al davant i ara amb l'afegit de Memphis, quin paper tindrà Luc de Jong d'aquí fins a final d'any i què n'esperes d'ell? Gràcies. Bé, el Luc és un professional exemplar. Està entrenant molt bé, molt bé. És un jugador amb característiques diferents a Memphis i a qualsevol punta nostra, però també ens pot donar solucions d'atac, en quant a centrades, a presència a l'àrea. Ens hem d'adaptar al que tenim, ens hem d'adaptar a totes les lesions i circumstàncies adverses que es van generant i és una de les solucions que tenim en atac, clar que sí, i l'hem d'aprofitar. Hola Xavi, ¿qué tal? Soy Santi Valle de la cadena SER. Después de la derrota de Múnich, no sé con qué sensaciones estás horas después de lo que pasó, en qué has podido reflexionar sobre eso y sobre qué necesita esta plantilla. ¿Necesita una profunda renovación ya en el mercado de invierno esta plantilla, incorporar a gente nueva o lo ves un poco más optimista con el paso de los días? Bueno, estoy preocupado, claro, preocupado, pero también muy ocupado en el trabajo. Creo que tenemos que recuperar al equipo anímicamente después de la derrota en Múnich y de la eliminación en Champions. Y esto no para. Mañana tenemos otra reválida, otra oportunidad para seguir creciendo. No queda otra que seguir trabajando al máximo para recuperar jugadores efectivos, recuperar sensaciones y sobre todo tres puntos. Creo que hay cosas que hemos mejorado mucho de los últimos partidos, la presión tras pérdida, la línea alta defensiva. Creo que hemos mejorado, pero evidentemente contra el Bayern pues, se vio un Barça menor, porque el Bayern también es, hoy en día hay que aceptarlo y es mejor equipo que nosotros. Trabajaremos
desde ya, ya estamos trabajando para ya lo dije en Múnich, ¿no? Para devolver al Barça donde se merece, que es a competir con equipos como el Bayern de Múnich. Hola Xavi, Germán García, Radio Nacional. En este sentido de lo que te preguntaba sobre cómo estabas tú, me gustaría preguntarte también cómo está el vestuario, cómo has visto los jugadores y si ves que hay posibilidades de remontar esto. Gracias. Sí, sí, sí. Yo sigo siendo optimista. Evidentemente hay que trabajar mucho y hay que recuperar sensaciones y hay que ganar. Ya he dicho muchas veces que esto se trata de ganar y por más sensaciones buenas que tuvimos, por ejemplo, el día del Benfica y no se gana y no sirve. Entonces hay que recuperar sensaciones, pero empezar a ganar partidos y empezar ganando ya mañana. Mañana es otra final, no podemos perder ya más puntos y no queda otra que competir, que animarnos, que queda mucho y yo he vivido situaciones muy difíciles aquí como jugador y ahora también como entrenador. Bueno, no estamos en el mejor momento de la historia del club, esto es una evidencia, pero hay que tener alegría, animarse y recuperar ya desde el vestuario para que hayan resultados. Intentar jugar bien de la manera que nosotros creemos y queremos jugar y a partir de ahí resultados, ¿no? No queda otra que trabajar duro. Buenas tardes, Xavi. Víctor Navarro, de la cadena COPE, para el tiempo de juego de la cadena COPE. El jueves estuvo en el entrenamiento de la tarde el presidente, Joan Laporta, Rafa Juste, Mateu Alemany. No sé si se comprometieron o le dijeron que sí que vendría un refuerzo a este mercado de invierno, si sería un atacante, Ferran Torres o otro nombre. Gracias. Sí, estamos trabajando, esa es una realidad, ¿no? Al final, el equipo tiene que mejorar siempre, siempre, y es una oportunidad, hay un mercado y el Barça tiene que estar atento, ¿no? Estamos trabajando para ello, estamos hablando muchísimo, hay muy buena comunicación, hay confianza del club hacia el staff y hacia el equipo y nos agrada mucho que vengan y que conversen y fue una reunión muy productiva, yo creo. Yo fui muy claro también en lo que veo y en lo que quiero y en lo que creo. Y a partir de ahí, pues trabajar al máximo para encontrar soluciones. Y tenemos un problema también económico, esto es otra evidencia, ¿no? De límites salariales, pero hay que trabajar, hay que buscar soluciones para mejorar el equipo y mejorar la plantilla y ser más competitivos, sí. Hola, Xavi, ¿qué tal? Alejandro Segura en directo para Radio Marca. Hablabas hace un momento en la pregunta sobre Luke de Jong, de las bajas que tiene el equipo. ¿Cómo se explica que cada semana el Barça tenga 4, 5, 6, esta semana 7 bajas? ¿Qué ha fallado ahora que llevas ya un mes aquí entrenando? ¿Qué crees que ha fallado para que cada semana haya tantas y tantas bajas y el equipo esté tan mermado? Gracias. Bueno, en el caso siempre hay bajas, ¿eh? Si miras cada equipo siempre hay 3, 4, 5 bajas. En nuestro caso, bajas nuevas hay Jordi, pero que es muy poca cosa, muy poca cosa. Esperamos recuperarlo ya el día del Elche. Y en el caso de Memphis, pues que ha jugado todos los minutos de la temporada. Y fíjate que tenía el pensamiento de quitarlo en Múnich para reservarle ya con prácticamente el partido de alguna manera sentenciado con el 3-0. Pensé en cambiarle. Y ha jugado todos los minutos de la temporada. Si haces un estudio, lo verás. Todos los minutos en el Barça, todos los minutos en la selección. Pues al final el calendario es muy exigente y no hemos podido hacer rotaciones. Y de ahí la baja de Memphis, sin más. No, lo achaco a esto. La de Jordi es muy, muy poca cosa y esperamos que esté el día del Elche. Hola, Xavi. Aquí Laura Brugués, de TV3. Després del partit a Múnich vas dir que calia començar des de zero. Això què vol dir començar des de zero? Amb quina intenció vols fer-ho i com es pot fer? Doncs fer un reset general. Primer, animar l'equip i que a vegades hi ha la sensació que està instaurada la derrota ja aquí. No? Això no pot passar. Això no pot passar. O sigui, hem d'animar el grup, hem d'exigir-li també molta més ànima, molt més compromís, molta més dedicació, molt més professionalisme, tot. Aquí no pot fallar això, aquí no pot fallar. Per això deia que comencem des de zero, amb molta exigència als entrenaments, amb més valentia, amb més ganes, amb més il·lusió, per això ho deia, perquè tenia la sensació doncs, que sí, que s'havia acabat com un cicle i que a partir d'ara començava ja un Barça nou, però ja amb ànima, amb il·lusió, amb ganes, i aquest és el missatge que li té la plantilla, que ens hem d'atrevir a fer moltes més coses, moltes més.
començant per demà. Anem a veure si som capaços. Bona tarda, Xavi. Maria Garrido, de 3 Media, aquí. Vale, quería preguntarte que se están cuestionando jugadores clave como son Ter Stegen o Frenkie de Jong. Para ti, en este momento, ¿qué jugadores son intransferibles del equipo? Para mañana todos. Para mañana todos, los disponibles. No podemos regalar nada. Vamos a ver, al final el mercado de invierno está cerca. Nos quedan 3 partidos para descansar unos días y hay que acabar bien el año. Hay que intentar acabar bien el año de la mejor manera posible, pero necesitamos a todos los futbolistas, a todos los disponibles. Tenemos, sí, muchas lesiones, pero no es excusa. Mañana hay que ir a Pamplona y hay que ir a ganar. Y este es el objetivo. Y luego ya más adelante hablaremos del mercado y de nombres y de historias, pero de momento todos son intransferibles, todos son jugadores del Barça y hay que sacarles rendimiento. Este es el objetivo. Hola, Xavi, buen día. Aquí David Ibáñez, de Mediaset. Después del partido frente al Bayern se filtró que en el descanso estabas muy enfadado con los jugadores o con una parte de los jugadores y que dijiste que hay algunos que no entendéis lo que es jugar en el Barça. Si eso fue así, ¿qué te falta de algunos jugadores que tienen que dar más o qué te falta de esos jugadores a los que te referías? No fue así realmente, no fue así. Se filtró mal, la verdad. Pero fue un mensaje, sí, un mensaje bueno, de ánimo, de alegría, de orgullo, de sacar el amor propio. Sí, eso sí, eso sí. Fue una charla, yo creo que puse positiva, el equipo tiene ganas, tiene ilusión. No es por actitud y por dedicación, la verdad. Al final, los datos físicos están ahí, la gente quiere, corre, pelea, lucha, tiene actitud. Por eso no es, por eso no es. Es por un tema más futbolístico, más de hábitos, pero al final partimos de cero. Por eso dije que empezaba una nueva etapa, una nueva era, a seguir trabajando y a seguir siendo optimistas de que esto se reflota. Hola, Xavi. Jordi Carneda, el diari Esport. Tenint en compte la situació econòmica del Barça i més enllà que els èxits acabin arribant o no, els resultats s'acabin produint, t'inquieta la possibilitat de no poder aplicar tots els canvis esportius, futbolístics que t'havies plantejat quan vas arribar aquí i entenc que et vas plantejant amb el pas del temps? Gràcies. No, intentarem fer tots els canvis que creiem pertinents. Anem a veure quin mercat hi ha, quines possibilitats hi ha, quin límit salarial. Evidentment, estem bastant lligats de peus i mans amb el tema econòmic, però bé, hi ha possibilitats. Ahir també ho vam parlar doncs, amb la reunió amb el president i la Junta i veurem, però no, crec que no és el moment de parlar d'això. Demà tenim 3 punts importantíssims, juguem a Pamplona, un camp complicadíssim, amb un rival amb molta ànima, molt fort físicament, i aquest és l'objectiu, de parlar de demà, que crec que és clau. No? Ens preocupa doncs, el present. Acabar molt bé l'any, tenim 3 partits ara importantíssims de Lliga per d'alguna manera tornar-nos a posar en aquest pelotón que hi ha per la Lliga. No? Hola, bon dia, Joan Poquí, de Mundo Deportivo. Després d'un mes aquí, 5 partits, tu ja coneixies, havies seguit el Barça des de la distància, t'has trobat la plantilla molt pitjor del que esperaves, igual o millor del que esperaves? Bé, al final jo he seguit el Barça, no? Però sí que és veritat que tinc la sensació doncs, que s'han d'animar més, que estan desanimats, que és un tema més psicològic que futbolístic. Jo crec que hi ha nivell a la plantilla, hi ha nivell per fer més coses, està clar. Però també s'ho han de creure i aquesta és feina meva. Estem fent molt vídeo també perquè vegin que hem millorat en moltes coses. Els estem animant a fer coses, a que s'atreveixin, a que siguin valents. I al final és això. El Barça, crec que ho he dit moltes vegades, no val el 6 o el 7 sobre 10. Hem d'apuntar a l'excel·lent. I després si et quedes a un notable, doncs potser també val. No? Però aquí s'ha de tirar sempre per l'excel·lent. No podem fer-lo just. I això és el que veig, no? que falta això. Falta aquest atreviment, apuntar a l'excel·lent, no apuntar baix, perquè si no, això no és el Barça. Hola, Xavi, bon dia. Jordi Blanco, del diari de ESPN.
Abans ha dicho antes usted que como futbolista ya vivió situaciones tan extremas como las actuales. Usted fue futbolista quizá en una etapa de 4 o 5 años muy difícil para el club, que no se ganaron títulos, siendo usted jugador. ¿Entiende que el club, el Barça, la plantilla, los aficionados pueden estar preparados para sufrir una situación como aquella? O sea, no ganar títulos durante bastante tiempo y tener una situación complicada. Gracias. Pero eso es pensar en la peor, digamos, hipótesis, ¿no? El peor escenario. Vamos a trabajar para que eso no pase, ¿no? Vamos a trabajar para ganar títulos. De hecho, ya lo estamos haciendo, ¿no? Llevamos un mes trabajando duro para que hayan resultados. Pues no nos están acompañando, pero vamos a trabajar muy duro para que esto no pase, para competir, para prepararnos bien, para reforzar el equipo si hace falta, para animar a los jugadores que tenemos, que creo que hay muy buena plantilla para sacar rendimiento, y vamos a ir a por todas. No hay que pensar en negativo, hay que pensar siempre en positivo y bueno, y también ser realista de que estamos en una situación muy difícil, muy complicada, tanto económicamente como futbolísticamente, pero que hay que salir de ella como sea, con trabajo duro, con compromiso, con identidad, con muchos valores que hay que transmitir ya en el campo a partir de mañana. Hola, bona tarda. Laia Bonals, del diari Ara, aquí. Després del partit contra el Bayern vas mostrar molta frustració i enuig després de la derrota i et va fer molt de mal. Vas mostrar-te això, que et va sorprendre fins i tot una mica la situació de tanta diferència amb el Bayern. Amb aquest temps que ha passat des de la derrota i has parlat amb els jugadors, has pogut pair a nivell personal aquesta sorpresa potser que no t'esperaves que fos tan negativa? Gràcies. Sí, sí. Ja l'he pair, ja l'he digerit. Al final he analitzat el partit, l'he tornat a veure i crec que tinc la sensació que sent valents i atrevint-nos una mica més i entenent una mica el joc, no estem tan lluny del que volem. Llavors és treballar, és agafar hàbits, sobretot tàctics, físics, tècnics, psicològics, que el jugador retrobi amb si mateix, que agafi bones sensacions al camp, i això és el que hem de treballar. Però crec que la plantilla té nivell per seguir competint i per intentar guanyar títols, sí. Joan. Joan Domènech del periòdico. Precisament a tu com a entrenador, què és el que t'està costant més? Corregir totes aquestes coses purament futbolístiques que veus al camp a través dels entrenaments, o aixecar l'ànim dels jugadors, aconseguir que s'atreveixin? És a dir, quin és l'aspecte més difícil per tu, d'arreglar el psicològic o el futbolístic? Bé, en aquest cas les dues coses, no? El dia del Bayern també hi havia un aspecte psicològic que va pesar, i després veient el partit te'n dones compte, no? Però sobretot a l'aspecte futbolístic, també, perquè hi ha moments que no entenem on està l'home lliure, que no entenem on està l'espai lliure, que és el moment d'atacar espais i no ho fem. Jo crec que són automatismes i hàbits que s'han perdut durant molt de temps i els hem de recuperar. Hem de tornar a la identitat del que era el Barça, intentar jugar de la manera que nosaltres creiem que s'ha de jugar per guanyar partits, i potser costarà una mica, però ens hi aproparem segur. Última pregunta, Carles Ruiz Pérez. Xavi, Carles Ruiz Pérez, del diari La Vanguardia. Queden 3 partits per al final d'any. Queda Osasuna demà, queda Elx i queda Sevilla. On t'agradaria estar al final d'any? On creus que... Estàs a 6 punts ara de la Champions. On t'agradaria acabar l'any? De la millor manera possible. Si m'ho preguntes, doncs fent els 9 punts, amb bones sensacions, amb bon joc, però anem a veure on estem. En parlem després del partit del Sevilla i aviam on estem i què hem de fer, què no hem de fer, si està l'equip millorat, si no, si hem de recuperar jugadors, si ens hem de reforçar. Veurem, però si em dones a triar, doncs guanyar aquests 3 partits i acabar bé l'any, està clar. Molt bé, moltes gràcies, molt bon dia. Gràcies.